Què tal, com estem? Jornada 8 a la Lliga Multisegura-Assegurances, l'última, abans de l'última aturada d'aquest 2024 per seleccions. L'Inter torna a guanyar. Els Rangers també ho fa en un partit absolutament boig. En canvi, punxen Atlètic Escalders i Futbol Club Santa Coloma, els perseguidors de la zona europea. Ho repassem de seguida en aquest Tot Lliga. Comencem, com sempre, amb els resultats del cap de setmana. Doncs com dèiem, l'Inter que va guanyar i va golejar dissabte al vespre davant el Penya Encarnada d'Andorra 5-1 pels escaldencs que tornen a trobar-se amb la victòria després de dues jornades empatant. Per diumenge començava tot plegat amb una altra golejada, el 5-0 de la Unió Esportiva Santa Coloma davant la Massana. Al partit del migdia, 2:45, Ordino 3, Esperança 1. A les 4 de la tarda, la punxada que dèiem del Santa Coloma, el Futbol Club Pas de la Casa, que va sumar els 3 punts, 2-0 pels del Pas. I es tancava tot, com sempre, en l'últim partit de la jornada, 2:45, la victòria in extremis. De seguida ho veiem tot, del Rangers 3-2 davant l'Atlètic Escalders. Doncs el que dèiem, comencem com sempre amb dissabte al vespre, aquesta golejada de l'Inter davant el Penya Encarnada d'Andorra que fa que els escaldencs mantinguin el lideratge. Començava al minut 18, aquesta golejada amb una pilota que arriba des de la banda dreta i apareix el de sempre, fent el de sempre i de la manera de gairebé sempre. Saixa Andreu, que porta, atenció, 8 gols. En 8 partits és, lògicament, el màxim golejador de la categoria. D'aquesta manera, amb el cap, doncs això, com gairebé sempre, Saixa Andreu que avançava a l'Interclub Escaldes. Poc després, al segon, centrada de Rafinha, i ara és Damià Sabater, qui posava la cama per fer el 2-0 al minut 21 de la primera meitat, encarrilant ja doncs el triomf l'equip escaldenc. Aquesta és la centrada de l'aragonès i així posa el peu al Balear per donar més avantatge, com dèiem, a un Interclub Escaldes. Retallava diferències al Penya Encarnada d'Andorra. Acció de Zamora, primera intervenció de Javi Díaz, però és Isma el que recull el rebuig per fer el 2-1. Tornava a posar-se, lògicament, en el partit el Penya Encarnada d'Andorra. L'eslàlom de Zamora, les mans del porter i, com dèiem, és Isma. Al 40, abans del descans, amb 2 jugadors de la Penya a terra, la jugada que continuava i l'Inter que feia el tercer. Ara era Rafinha, que no assistia, sinó que definia davant la sortida de Marcos Olmo, creuava la pilota. El jugador aragonès, aquest dorsal 11, per fer el 3-1 a favor de l'Inter, amb cama dreta, creuant, com dèiem, la pilota per sobre, davant la sortida del porter. I al 83, ja al tram final, 2 gols més, apareixia, doncs si no és Saixa Andreu, és l'altre, Guillaume López, el francès, que rebia l'assistència per banda dreta de Muguruza, presentava l'interior del peu per fer ja el 4-1. Encara en faltava un més, arribaria en temps afegit, llançament des de la cantonada i la rematada de Raúl Fejer, que tancava el marcador 5-1, doncs, per un Inter que torna a trobar el camí de la victòria. La veritat que estem molt contents i la veritat sí que portàvem 2 empats i semblava que teníem una mica una dinàmica negativa, però per a res, l'equip ha estat molt contundent i la veritat que seguim invictes i estem a la part alta de la classificació. Sí, totalment. Ara, després del parón, toca tornar a activar-nos una vegada perquè tenim un rival molt fort a la tornada i anirem a per totes. Sí, bueno, al final tenemos 2 derrotas en hilo que son duras. Yo creo que la semana pasada ya con la expulsión se nos descontroló el partido. Esta semana yo creo que tenemos enfrente a un rival que aspira a ser el campeón, la verdad que no hay que despreciar eso. Sinceramente hemos hecho nuestro fútbol, yo creo que hasta el 2-1 tenemos posibilidades de competir, pero bueno, después vienen lesiones, vienen cosas que nos afectan y al final es lo que hay. Ellos son aspirantes al título, nosotros tenemos que jugar nuestra liga y nada, seguir adelante. Sí, bueno, también decirlo, en el calentamiento se lesiona un jugador que era titular, entonces también venimos con esa baja también importante. Luego Edu, que es nuestro capitán, entonces bueno, sí afecta muchísimo. Nosotros de momento no sabemos, estamos esperando a ver el resultado médico, pero bueno, son cosas que pasan, tenemos que adaptarnos y tenemos gente también en el banquillo que sale a hacerlo de la mejor manera, como ha hecho hoy Fran, que salió en esa posición, y yo creo que nada, adaptarnos y seguir trabajando. L'Inter, doncs, que sumava la victòria dissabte i diumenge ho feia també la Unió Esportiva Santa Coloma, que golejava davant el Futsal La Massana per 5-0. D'aquests 5, 4 van arribar a la primera meitat. El primer al minut 11, llançament de falta, que va al pal,
I el rebuig, el recull, Franco González amb Pau Bustos. Ha batut el porter que ahir defensava els pals de la Massana. Aquesta és l'acció i el 23 que es troba a porta buida per fer el primer gol del matí per la Unió Esportiva Santa Coloma. Opció d'empat de la Massana, pilota llarga per Wille, que s'avança, entra a l'àrea i prova fortuna davant la sortida de Juanpe Navarro, el porter ahir també, sota pals per la Unió Esportiva Santa Coloma, resolien dos temps. Al minut 18, però, sí que arribava el segon, no aconsegueix caçar aquesta pilota a Bustos, Franco González, que aconsegueix fer-se amb el control de la pilota, assistència cap enrere, i Pablo Molina, que superava amb un xut, la pilota crec que toca porter o a defensa, però en qualsevol cas arriba al fons de la xarxa. Aquí ho veiem, és Joel Martínez qui acaba tocant, però el gol és de Pablo Molina. Un Pablo Molina que li tornava al favor pocs minuts després a Franco González. Primer assistència del 23 pel 10, ara el 10 pel 23. Doblet, doncs, de Franco González, els dos gols, per cert, a porta pràcticament buida. Abans del descans, el quart de la Unió Esportiva Santa Coloma, acció des de la banda dreta, la rematada de Cuba al pal, la jugada continua i Pablo Molina torna a assistir, en aquest cas a Cifuentes, que davant un petit embolic a l'interior de l'àrea petita feia el 4-0, que com diem servia ja per arribar al temps de descans, el partit absolutament encarrilat. Abans de la mitja part, pels de Boris Anton, que a la segona meitat només començaven a tenir el cinquè, acció per banda dreta, i ara era Bolívar qui apareixia per fer el 5-0, que acabaria sent definitiu 3 punts abans de l'aturada per la UE Santa Coloma. Para hacer bueno el empate del otro día necesitamos la victoria esta. Sí, es vital marcar al principio y te abre mucho el partido. Buscábamos eso, por eso. Y necesitaba los goles, el equipo también lo necesitava i la verdad que muy contento. Sí, bueno, hem sortit una mica apagats al principi i doncs és el que passa, quan et confies molt de que pots fer alguna cosa, doncs passa que et posen 4 gols a la primera part. La veritat és un partit difícil, ja ho sabíem, i doncs nosaltres volíem aprofitar al màxim i poder rascar algun punt i doncs bueno, no ha sigut el cas. I el Futbol Club Ordino, que també sumava una victòria important abans d'aquesta aturada, era davant l'Esperança per 3-1. Un duel que va tenir la seva primera oportunitat al minut 5, el xut i la brillant intervenció, una vegada més, un diumenge més, d'Emma Carballo, el porter de l'Esperança d'Andorra, doncs novament un dels més encertats. Atenció aquí, perquè això és minut 52. Arriba el primer gol. Yenerey troba espai a l'esquena de la defensa i a Fusella res pot fer aquí, Emma. S'avançava al minut 52 un Futbol Club Ordino que, res, en 5 minuts va resoldre el partit. Aquesta és l'acció repetida de Yenerey i com supera a un Emma Carballo que poquet podria fer. 2 minuts després, excel·lent canvi d'orientació de Reyes, excel·lent control orientat de Nuno, conducció i excel·lent superació també davant la sortida d'Emma, xut creuat per fer el 2-0, doncs això, 2-3 minuts després del primer gol. Feia el segon ja al Futbol Club Ordino i el tercer doncs, arribaria al 59, doncs el que dèiem, 7 minuts van passar entre el primer gol i el tercer, rep Borja Morales, absolutament sol a la frontal de l'àrea petita, i ho té senzill per superar, per afusellar novament el porter Emma Carballo. 3-0 doncs ja de l'Ordino, partit absolutament encarrilat, tot i que l'Esperança també diria la seva. Era Arnau Torrelles qui resolia d'aquesta manera, Arnau Torrelles que arribava des de la banqueta, havia entrat pocs minuts abans i que en 20 minuts encara per davant tenia la possibilitat de fer somiar una Esperança d'Andorra que no marcaria més, aquí acabaria, i més amb la segona targeta groga per al propi Torrelles, que havia entrat des de la banqueta, però en aquesta acció acabava veient la targeta vermella, per tant Arnau Torrelles que acabaria deixant l'Esperança amb un home menys. Molt important, sí, al final no hi ha res millor que guanyar, l'estar un mes sense perdre i puntuant, això dona vida. Al final hem ficat 10 punts entremig dels perseguidors i això és importantíssim. Ja pel primer objectiu que és la permanència i després per seguir endavant i creixent i bona dinàmica. Ens hem de creure més el que som. Crec que hauríem de confiar més en nosaltres, tenim molt bon equip, s'estan fent molt bé les coses, crec que sabem el que juguem i al final és això, tenim molt bons jugadors que poden marcar molt la diferència i que crec que podem donar guerra a tothom. Sí, bueno, fem una bona primera part, aconseguim arribar al descans 0-0 i bé, com dius, 5 minuts de desconcentració i mira, ens claven 3.
al final el partit dura 90 minuts i hem d'estar concentrats tots els minuts del partit. Sí, jo crec que ja més que un tema futbolístic és algo psicològic que hem de treballar tots individualment i amb el grup, que si ens marquen un gol, les coses no surten com volem, hem de seguir fent lo nostre i seguir treballant per al final arribar als objectius marcats. Doncs l'Inter va aconseguir la victòria, la UE Santa Coloma també, l'Ordino també, i arribava l'hora del Futbol Club Pas de la Casa i el Futbol Club Santa Coloma. Pels colomencs, 3 punts haguessin suposat continuar aspirant a la part alta de la classificació. En canvi, pel Pas de la Casa, que va ser qui se'ls va acabar emportant, suposa fer un pas més per deixar a la zona vermella enrere i, per què no, somiar amb la part de dalt. Al minut 9, la pissarra del Pas de la Casa va estar a punt de tenir els seus fruits. Acció entre Segura, Bobby i Noah, que no podia convertir. La jugada que va marcar el partit, però, va ser aquesta. Al minut 35, pràcticament, acció entre Salguero i Cisteró, el davanter que li guanya la partida al defensa, i Cisteró, que és expulsat amb vermella directa. Aquesta és l'acció. Marxava direcció porteria Salguero, Cisteró era l'últim defensa i per tant deixava el Futbol Club Santa Coloma amb 10 homes. No es va moure el marcador, tot i la superioritat numèrica del Pas de la Casa, fins al 62, aquesta acció que s'emporta Noah passada enrere i Xavi Puerto fent bona. La llei de l'ex marca Xavi Puerto, atenció, perquè són ja 6 jornades del Pas de la Casa aconseguint guanyar, aconseguint sumar a un Pas de la Casa que, el que dèiem abans, somia amb la zona alta. I al 67, 5 minuts després, la sentència, Baztán, que tornava a l'equip, per cert, després d'un mes i mig, s'emporta la pilota i acaba fent el gol, que seria definitiu, el 2-0 pel Pas de la Casa, amb celebració especial, samarreta dedicada a l'Albert Revés. Aquí li enviem una fortíssima abraçada al pare del lesionat Revés. El Pas de la Casa que feia aquest 2-0. Volia retallar diferències al Futbol Club Santa Coloma, però no ho aconseguia ni en aquesta acció, al minut 45, ni tampoc a pilota aturada. En temps afegit, 95 ja, Rufo visualitzava l'escaire, però Froileal intervenia per deixar la seva porteria a 0. Sí, bueno, al final se nos ha puesto el partido muy de cara con una expulsión y bueno, sabíamos que teníamos que correr como locos y bueno, sí, al final contento por el gol, por después de un mes y medio fuera, volver a entrar y bueno, entrar con gol y victoria es importante. Sí, bueno, al final la dinámica sabíamos que nos iba a costar, equipo nuevo, muchos jugadores nuevos, los que se quedaban del año pasado, pues bueno, al final tenían que entrar en una dinámica de victoria, pero con el entrenador muy bien y todo muy bien, pensamos que ahora vamos a seguir para arriba. I una expulsió molt d'hora i que ens perjudica durant més de 60 minuts. És molt difícil, però bueno, hem sapigut fins al minut 60 i pico que hem estat allà, hem estat forts fins que hem rebut el primer gol. Sempre és bo parar una mica, pensar i seguir endavant, treballar aquesta setmana, aunque si no hi hagi partit, i el que vingui afrontar-ho amb tot. I la jornada 8 es tancava amb un partit absolutament boig entre el que aleshores era el segon i el tercer classificat d'aquesta lliga Multiseguro Assegurances, que de fet ho continuen sent, el Rangers, que s'emportava finalment els 3 punts, arribava, igual que l'Inter, a l'aturada del mes de novembre, invicta, un Rangers que va creure fins al final davant un Atlètic Escaldes que va aconseguir capgirar el marcador, però no li va ser suficient per aconseguir emportar-se algun punt. El partit començava amb aquesta acció, Això és el xiulet inicial, l'acció del Rangers que acaba amb un gol, doncs ara ho veuran, als 11 segons de partit. No sé si és el gol més ràpid de la història de la Lliga Andorrana de Futbol, però podria ser, perquè és que no dona temps pràcticament a fer un gol més aviat. 11 segons va trigar el Rangers, va ser Monsif Qatar, a donar avantatge al seu equip. A la segona meitat, doncs atenció al minut 51, perquè Cristian Mota feia el seu primer gol, el davanter que resolia així aquesta acció, aprofitava poc després un embolic del porter del Rangers, Cristian Mota, que posava la cama per capgirar el marcador a favor de l'Atlètic Escaldes, el davanter, ja ho veuen, sempre amb la pólvora a punt, minut 60, posa la cama davant l'embolic que es fa Alcaraz per donar avantatge a l'Atlètic. El Rangers es quedava al minut 85 amb 10 homes. Aquesta acció, aquesta agressió fins i tot, d'Andrade a
Barrenetxea, que suposava la vermella pel dorsal 11. Es quedava també en una acció sense pilota, per això no ho van caçar les nostres càmeres, Arro, per tant, 10 contra 10. I atenció, al minut 91 marcava Anuar, tornava a aparèixer al central a les acaballes del partit. 2-2 al minut 91, per tant, en aquesta situació, tots dos equips que lògicament sumarien un punt. Marinovic, que no pot fer més que veure com la pilota entra, i atenció perquè pocs minuts després arriba el penal a favor dels Rangers. Ho té clar. Antoine Chiaramonti, no pas en aquesta acció. Finalment, doncs, acaba resolent, no a la primera, Armando León, però sí a la segona, minut 94, capgirava el Rangers i 3 punts importants. ¿Qué tal? Buenas noches. Muy contentos por la victoria. Gracias a Dios pudimos remontar en el descuento, pero se trabajó todo el partido. Hubo momentos donde tuvimos que sufrir un poco más, pero al final el equipo no baja los brazos y conseguimos darle la vuelta a esto. Bueno, es trabajo y concentración. Claramente entramos al partido muy enchufados y terminamos igual, el partido muy enchufados y este es el resultado. Pues reacciones un poco decepcionantes, ya que bueno, desde un principio del calentamiento se nos ha ido un jugador importante para nosotros, Emmanuel. Se ha lesionado, hemos tenido que tirar de Valero en este caso. Luego, claro, entra frío, se medio lesiona también, lo tenemos que cambiar en el 36, 38 y vamos a remolque, tío, hemos dado todo, hemos dado el alma y por culpa de cosas que no tienen que ver con nosotros, porque hemos hecho un esfuerzo increíble, se nos va el partido. Sí, creo que bueno, que al final es un fallo que siempre nos suele pasar en los primeros minutos y lo tenemos hablado, pero parece que nos cuesta entrar a los partidos, porque luego al final nos sobreponemos, porque habéis visto que bueno, lo hemos dado todo y hemos remontado, tío, un partido que era súper difícil para nosotros. Estábamos a un punto y lo habíamos sacado, pero bueno, al final es fútbol también y entran otros factores. Doncs vistes les imatges i escoltats, com sempre, els protagonistes de cadascun dels partits, fem un cop d'ull a com queda la classificació abans d'aquesta aturada del mes de novembre. Una classificació, com dèiem abans, liderada pel Interclub Escaldes. Són 20 punts pels escaldencs que continuen notant l'alè dels Rangers, 18 punts per l'equip recent arribat des de la Lliga Unida, dos equips que, insistim, no han perdut encara en el que portem de Lliga. Sí ha encaixat la seva primera derrota l'Atlètic Club Escaldes, que es despenja de la zona europea, 14 punts pels escaldencs, 13 es queda el Futbol Club Santa Coloma, que veu com el Futbol Club Pas de la Casa es queda amb 12. S'apropen també, atenció, Unió Esportiva Santa Coloma i Futbol Club Ordino, tots dos amb 11 punts, 6è i 7è, però a només 3 de la tercera posició. Per tant, tot es comprimeix per lluitar per Europa. Per sota, Penya Encarnada continua marcant la salvació amb 4 punts i ara mateix zona vermella per Esperança amb un sol punt, els mateixos que el Futsal La Massana. Si mirem la taula de golejadors, veiem a Saix Andreu que una jornada més continua liderant 8 gols en 8 jornades, per tant, el davanter de l'Inter, que continuarà sent el màxim golejador d'aquesta Multisegur Assegurances. S'apropa, però, amb el doblet d'aquesta setmana, Cristian Mota, de l'Atlètic Club Escaldes. Ha marcat també Armando León, jugador dels Rangers, 5 dianes per ell. Petja Muñoz de l'Atlètic es queda amb 4, però s'afegeix també en aquest grup selecte Monsif Qatar dels Rangers, que també ha vist porteria amb 4 dianes. I com sempre tanquem amb la propera jornada. Atenció, no pas aquest cap de setmana, que ja com dèiem l'aturada per seleccions, sinó el 23-24 de novembre. Dissabte al vespre, el 23, Penya Encarnada d'Andorra, Futbol Club Pas de la Casa. Pel diumenge 24, a les 11 del matí. Futbol Club Santa Coloma Ordino, atenció a aquest partit, a 2:15. Atenció a aquest altre, derbi escaldenc, Atlètic Inter, a les 4 de la tarda, la Massana Rangers, i acabarà la jornada ja 9 i la primera volta amb el duel de 2:15, Esperança d'Andorra, Unió Esportiva Santa Coloma.
Doncs, com sempre, al comiat sempre aprofitem per repassar la Lliga Viatges Pantours. Va jugar a la selecció la setmana passada, per tant, no hi va haver Lliga. La Pantours, però, que continua aquesta setmana de manera ja habitual. Poden veure els horaris dels partits a través de la web de la Federació Andorrana de Futbol o de l'aplicació tant per Android com per Apple. Nosaltres que ho deixem aquí, que vagi bé la setmana. Adéu-siau.